Som del Barça. I de l'Espanyol. A mi el futbol no m'agrada. Estimem Barcelona. La seva gent. I la llengua catalana. Estimem Catalunya. I la seva llibertat. Comprem el barri. I som emprenedors. Estem preocupats per la crisi. Sobretot per la feina. I no ens resignem. I lluitarem amb totes les nostres forces. Som defensors de l'estat del benestar. Defensarem la sanitat pública. I l'educació pública. Perquè som d'esquerres. I republicans. Perquè volem viure en una Barcelona millor. I tenim una proposta per aconseguir-ho. Un somni realitzable. La independència. I nosaltres, Esquerra Republicana de Catalunya, som els que farem de Barcelona la capital de la República Catalana. Ens hi acompanyes? Junts ho farem possible. Tonight.